Acabem d'escoltar una cançoneta feta per l'artista, el cantant Blai Batista, que el tenim avui a l'altre costat de la fibra òptica. Blai, bon dia. Molt bon dia. Bon dia, Blai, de Tortosa. Correcte. Da igual, t'ho perdonem. T'ho perdonem. Blai, quina cançoneta, no? Sí. Mira, aquesta cançó... El confinament va sortir aquesta cançó. És fruit del confinament. És fruit del confinament, perquè tu te dedicaves a la música i abans? Sí. Tu tens el teu grup de música. Sí. Correcte. A banda de dedicar-me a la música, també em dedico a donar classes de percussió. Ah, molt bé, ets percussionista. Ets, però suposo que havies escrit alguna cosa abans, també. Correcte, sí. Algú, però de manera professional, diguéssim. Molt bé. Mai havia pres la decisió de dir, va, anem a fer-ho i anem a acabar-ho. El meu company Mauri, sí, saps que el grup es diu Els Gitanets i el Pallet Mauri, sí que té... Ella ja va gravar altres cançons amb nosaltres, però jo tenia dues o tres cançons i em feien, i un dia baixant d'un bolo em dient, aquesta cançó l'has de gravar, aquesta cançó l'has de gravar. Dic, doncs bueno, doncs la gravem, el que vosaltres diguéssim, no hi ha problema. És una cançó teva, però que podíem dir que està dins del teu grup, o és com si fos la primera teva solista? No, perquè en tinc 5 o 6 sí. de cançons meves escrites, sí, totes relacionades una mica amb el món de la rumba. N'hi ha algunes que no, però sí, i són inspiracions d'una persona sola, eh? Molt bé. I m'ha salvat la vida tindre mòbil, perquè vas amb el cotxe o a vegades t'inspires, no saps per què, ja. Estàs a la muntanya, agafes el mòbil, ja fes la gravadora i en un moment te graves i després al cap de 2 minuts ja no te'n recordes. I, ja no te... si no, i si no ho graves... Has de gravar ràpid quan t'arriba la sintonia, no? La cançó, la melodia, al cap, ràpid a gravar-la. Perquè la vas gravar també, perquè recordem que fa... Bueno, a Blai fa temps que el tenien que entrevistar, però per problemes tècnics aquí a la ràdio i per agendes i tot no podíem. Però la vas gravar justament, l'estrena coincidia amb el Dia Mundial del Gitano. Del poble gitano. Sí. Mira, no t'has d'enganyar, Jordi. La volíem estrenar per el Dia dels Enamorats, saps? Ah. Perquè la teníem... Sí. Però per problemes tècnics, que no és fàcil, i amb el confinament, tampoc, no amb el confinament, i amb el Covid no era gens fàcil, perquè un estava malalt, l'altre no podia, l'altre havia estat amb un contacte estret. Ah. I clar, eren tot 15 i 20 dies de retard, sempre. Sí. I bueno, ara abans el dia 2 d'abril la tenia acabada, i vam dir, esperem-se, ja que el dia 8 d'abril és el dia del internacional del poble gitano, sí, doncs ens esperem el dia 8 d'abril. I la vam estrenar el dia 8 d'abril, a les 12 menys 10 de la nit, eh? Sí, quasi, a les 12 menys 10, quan acabava el dia o abans de començar el dia? Sí, quan acabava el dia. O sigui, ja a punt d'acabar. Música... Sí, te vaig explicar un secret. Digues. Teníem un programa, el nen que em va muntar el vídeo. Sí. Clar, perquè volíem fer un videoclip superguapo, però pel confinament tampoc vam poder fer-lo. Clar. I el nen que em va muntar el vídeo tenia un programa i dic, nen, t'has de descarregar un programa que es diu Da Vinci? Sí, Da Vinci. Sí. Dic, descarrega't el Da Vinci. I vaig tindre que aprendre com funcionava el Da Vinci per a poder muntar el videoclip. I el vas muntar tu, el videoclip, a més? No, jo amb un altre nen, sí. Bueno, pues a veure, ràpid, el que fa la música i les ganes de fer música, no? Que has d'aprendre edició, vídeo, editar, etcètera. Que Blai, clar, per la gent que no conegui el vostre grup, és música festera, música de rumba, música gitana, no podíem dir? O esteu farts de que se vincula sempre el tema món gitano amb la rumba i amb el flamenc? Mira, t'he de dir que la rumba catalana sí que és veritat que està inventada pels gitanos catalans de Barcelona, sí, d'Hostafrancs, de Plaça Espanya, del carrer La Cera. Allò és la cuna. Sí. El Peret, el Pescadilla, el Chacho, sí, los Amaya... Tots estos han sigut la nostra escola i ha sigut la rumba. Ells van immigrar molts a Latinoamèrica, quan estàvem aquí a èpoques molt dolentes a Espanya. Sí. I clar, ja saps que la música cubana allí, doncs, tenia molta influència en el... Sí. Correcte. I ells ja tocaven la guitarra, ja fent, però fent una rumba diferent. I quan vam baixar per aquí, per Espanya, per Catalunya, per Barcelona, a les juergues ja es tocava, ja es feia un tipus de rumba, no com la que es coneix ara, però ja es feia un tipus de rumba molt paregut a lo que s'està fent ara. I nosaltres, en tindre família i amistats i llaços lligats amb Barcelona,
però sempre ens ha cridat molt la rumba catalana. T'he de dir que quan jo era jovenet i estudiava, no escoltava rumba catalana. Molt bé, què escoltaves? Que a mi me llamava la música llatina, me llamava el jazz, el funky, me llamava moltes... Però la rumba, dia... Res. A medida que m'he anat fent gran, t'has donat compte que és una cosa teua, que és una cosa que ha creat la teua ètnia, i te'n dones compte que és el que se te dona bé, verdaderament. O sigui, que és una cosa que va molt vinculada amb la sang, amb els gens, doncs, la rumba, estàs dient. He de dir que Valtros també en sabeu, eh? Que el paio que fa rumba la fa molt bé, eh? Ja. Que no és una cosa... No, però és que és una... No, moltes vegades ho dic, no? És qüestió de... No és de racisme ni res, no? Però com algunes races, per temes genètics o alguna cosa, estan més predisposats a fer bé unes coses. Per exemple, poso l'exemple, els jugadors de bàsquet la majoria són negres. Sí. Perquè salten millor o són millors cantant blues o gospel. És així o no és així? No sé si serà... Jo moltes vegades dic, no sé si serà per la sang o per genètica, i els gitanos igual, els gitanos catalans a la rumba catalana, molts a l'estil flamenc, però deu ser pel tipus de veu o alguna cosa que va que... No, que vos, o alguna cosa que se m'escapa, però suposo que hi ha alguna cosa molt íntima, molt d'ànima aquí. Jordi, jo t'he de dir una cosa. Sí. Que... Clar, el que escoltes quan ets petit, sí, evidentment que jo hi crec amb el do o la faceta o diguéssim que la facilitat de la persona. Hi ha gent que es li dona molt bé jugar a ping-pong, sí, l'altre juga a escacs, l'altre pot ser jugar a futbol, però sí que t'he de dir una cosa, que si tu agafes un nen que té mesos i amb aquest nen tu li fiques una música enriquidora... Se li queda, vida, no? Clar, per molt que tu... Jo faig classes als nens i als campus d'estiu, sí, i hi ha nens que no són gitanos, sí, que de fet que em sembla que a casa seva no han escoltat quasi res, i els ensenyes dos compassos, pa, pa, pam, pam, i l'agafen de seguida. En seguida. Saps copiar i pegar? Sí, sí, sí. O sigui, ja és una cosa més cultural, de naixement, no? Naixeu i esteu envoltats d'aquesta riquesa musical en quant a flamenc, rumba, i després passa com passa, que fas cançons com aquestes. Sí, sí, t'he de dir també que, clar, si tu, com t'he dit abans, sí, estàs criat en un ambient, la nostra cultura com a religió, la nostra església, l'evangèlica, jo soc evangelista, cada sí, un, mort, la música que es canta, les alabances que es canten a dins de les nostres esglésies, no són alabances, són cants més agitanats, diguéssim, o més flamencats i més rumberos, sí, que no que si vas a la catedral i canten una alabança i la canten pues, a la seva manera, no? Pues cada un. I des de ben petit tu has sentit allò, has sentit aquells cants, has sentit aquells tocs... I sí que és veritat, mira, jo i mon germà són músics i en canvi els meus fills no ho són ni ho volen ser, no els agrada, zero. Els heu fet cansar, no? Tanta música a casa no podria ser. Blai, on vos podem veure durant aquests mesos propers, si volem escoltar-vos? Mira, t'he de dir que quasi tot el que tenim són festes privades, bodes, casaments, sí, i és difícil veure nosaltres junts perquè som una banda supergran, perquè no, portar molta gent no és barat, però sí, t'he de dir que tothom qui no es vulgui veure, tenim el concert d'enguany, serà a Festes de la Cinta d'aquí a Tortosa. A les Festes de la Cinta de Tortosa. Vale, i aquí a Amposta, què? A qui hem de cridar? A Amposta vaig vindre l'any passat. Va vindre l'any passat, però aquest any també podeu tornar, sí, a vindre, perquè tens cançó nova, o sigui, pots vindre. Ja, però, bueno, no vindrem segurament. però podem fer una crida des d'aquí, a veure si algú mos fa cas. A veure, vinga, a veure si el Ramon Bell es anima i ens fa plaiet, va, veniu. Vinga, Ramon. Perquè l'any passat es va portar molt bé el Ramon amb nosaltres, sí, i vam fer la nostra feina, i potser aquest any no, però l'any que ve doncs, potser sí, no. Tampoc no és una cosa que, Jordi, que nos inquieta molt, saps? Sí. Nosaltres el que volem és treballar i fer la música que ens agrada. Però és que jo crec que ara, amb els temps que corren, necessitem música que ens transmeteixi bon rotllo. I això ho té la rumba. I ho teniu vosaltres. I molts artistes, sobretot molts artistes. Però la rumba té aquesta coseta que involuntàriament te fa moure alguna part del cos i te fa oblidar dels problemes que estem vivint. Que necessitem música bona, música de rumba. I a més és l'única manera, amb els temps aquests que estem vivint d'etiquetes,
perquè tot són etiquetes, que si ets blanc, que si ets gitano, que si ets homosexual, que si no ho ets, tal. Necessitem que es trenqui això i que tothom balli. Com hem dit abans, dona igual de quin sigui el teu origen per ballar rumba, ballar flamenc o ballar cha-cha-cha o ballar alguna cosa colombiana. I aquest és el vostre exemple. Per això fem una crida, que vinguin i que necessitem alegria. I tant que sí, l'alegria és el que mou el món. I s'ha de tindre molt talent. La felicitat, l'alegria... Sí que és veritat que hi ha molts estereotips, molts. Com a músic, com a gitano, n'hi ha d'estereotips, és veritat. Sí. Després hi ha l'estereotip, Jordi, que es pensen que els músics no mengem a casa nostra. Mm-hmm. Això, hi ha una cosa que veniu, que feu dos guitarres... Que vos ho passeu bé, que vos ho passeu bé, que vos ho passeu bé, no? Diuen moltes vegades. Sí, sí. Gràcies a Déu sopo cada dia. Estic grossa, què peto? Sí que no és una cosa que em faci... A veure si m'entens. Una cosa sí. És que tu estiguis a la teva reunió o estiguessin junts, tu i jo, Jordi, quatre més, s'han fet dos gintònics i agafem dos guitarres i cantem fins a les 6 del matí. Sí. És una cosa perquè tu i jo volem, m'entens? Mm. Ara, tu fas el teu cumple o fas el teu aniversari o fas el teu casament, s'ha d'entendre que jo estic treballant i que no vinga... No, o sigui, no m'invites a mi perquè vols que vingui la teva festa. M'estàs invitant perquè vols que canti, m'estàs invitant clar perquè que vols sí. Que faci. Això sí que s'ha de fer una crida, no? Que també jo com a artista ho sé, que molta gent se pensen que estem això i em fa ràbia, no? El que he dit abans. Que s'aproven, però si, què vols cobrar? Si t'ho estàs passant bé fent el que estàs fent. I no, tot acte musical, tot acte còmic, tot acte actoral, tot té un treball previ, moltes hores i hores i hores de treballar. I és això el que es demana, s'ha de donar de mitjà perquè aquesta gent doncs, continuï fent la seva feina, que és una feina com qualsevol altra, amb els seus problemes, amb els seus pros i amb les seves contres. I tant que sí, ho has dit perfectament. Blai, moltes gràcies, esperem escoltar-vos, si no anirem a les festes del Verge a la Cinta, a veure-vos, en tot cas que la gent entri al YouTube, que vos busquin, que escoltin música, nosaltres l'escoltarem més vegades aquí en Posta Ràdio. Ha sigut un plaer, no sé si tens alguna cosa més a dir. Sí, una cosa. Digues. A banda d'Huracan, que és la que m'has tornat ara, tenim una cançó que es diu L'amic gitano, que també està a YouTube, sí. Que plasma amb humor molt el que acabem de parlar. Ah, doncs mira, a buscar-la. Està al YouTube, no? Sí, Amic gitano. Amic gitano. La buscarem i la posarem també aquí a la ràdio. Bye, ha sigut un plaer. Fins a la propera. Igualment, Jaume. Una abraçada molt gran. Molta salut i molta llibertat.